El barri de la Maurina ha guanyat un espai més accessible i remodelat d'acord amb les necessitats del veïnat. Es tracta de les millores fetes al parc de l'Olivera i a l'entorn dels blocs de la Vitassa. Aquest divendres, l'alcalde Jordi Ballar, acompanyat d'altres responsables municipals, ha inaugurat els treballs, executats en el marc del Pla de Barris. Les obres van començar al febrer i han tingut un pressupost que supera els 630.000 euros. Al parc s'han instal·lat jocs infantils i una taula de ping-pong. A la zona s'han substituït les escales per un sistema de rampes i s'han pavimentat vials i voreres. També s'ha millorat l'enllumenat públic, s'ha incorporat més mobiliari urbà, jardí i nova senyalització. Aquest espai d'alguna manera expressa el que és el Pla de Barris, no? Per una banda, les millores urbanístiques, les millores físiques, la dignificació de l'espai públic, com és la remodelació integral que s'ha fet en aquesta plaça Olivera i en aquests entorns dels pisos, però sobretot també el que expressa el que hem fet avui és la col·laboració, la implicació dels ciutadans i les ciutadanes, dels nens i les nenes, de la gent gran i de tots els col·lectius dels barris, doncs, per mirar el seu barri i la seva ciutat. Aprofitant la remodelació d'aquesta zona de la Maurina, s'ha decorat un mur del passatge de l'Olivera amb un seguit de frases que pretenen ser un decàleg per la convivència, recollint tant els records dels veïns que porten més anys al barri com els desitjos de futur dels més joves. Els missatges s'han triat a partir de diferents accions de participació. Jo mateix he treballat a classe amb el dossier pedagògic Murs que separen, murs que uneixen. M'he trobat amb veïns i veïnes per parlar sobre què puc fer jo per millorar la convivència i he estat membre de la tercera taula Infants i Joves de la Maurina. El Pla de Barris de la Maurina havia de finalitzar aquest mes de desembre, però l'Ajuntament ha demanat una pròrroga de 2 anys per poder acabar les actuacions pendents amb l'aportació de la Generalitat. L'alcalde Jordi Ballart ha inaugurat aquest divendres el nou casal cívic de Torresana, Montserrat i Vilardell. Està al carrer Salamanca 35, en un punt gairebé neutral pels tres barris. Ja fa un mes i mig que funciona, però els veïns han volgut celebrar la seva posada en marxa molt esperada. El nou equipament té una superfície de 615 metres quadrats que es distribueixen en 2 mòduls en planta baixa units per un passadís i un vestíbul. En un d'ells hi ha despatxos de treball i els serveis socials pels tres barris. En l'altre, 3 sales que es poden convertir en una de gran, una sala per taller de cuina i exposicions i una altra d'informàtica. La principal funció serà la d'acollir activitats per als veïns. De moment ja n'oferiran les associacions de veïns de Vilardell i Torresana, juntament amb Dones amb Empenta i l'Espai Tremola. Que ha de servir per relacionar-vos, que ha de servir per compartir, que ha de servir en definitiva doncs, per també revitalitzar la vida associativa dels tres barris que sereu usuaris d'aquest casal. I sobretot, ho deia al principi, no? Ha de ser perquè la gent visqui millor. Els plans de barris impliquen millores físiques, millores en la pell dels barris, però sobretot la raó de ser d'aquests plans de barris ha de ser que les persones doncs, puguin viure en millors condicions de vida. Coincidint amb la inauguració, un grup d'usuaris ha fet una breu actuació. També s'han recollit aliments pel rebost. El casal cívic de Montserrat, Torresana i Vilardell s'ha finançat en el marc del Pla de Continuïtat del Pla de Barris del Districte Segon. El nou equipament obre de dilluns a divendres, de 9 a 2 i de 4 a 10. Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, Terrassa i Sant Cugat participen al concurs Living Lab Global Awards 2013. Aquest certamen té per objectiu buscar proveïdors i solucions per fer front als reptes que planteja cadascuna de les ciutats a la xarxa. Les 4 ciutats catalanes han exposat els projectes en un acte conjunt a Sant Cugat, a ISA de Creàpolis. D'aquesta manera s'evidencia la coordinació entre elles per crear un entorn favorable per la consolidació d'empreses. El municipi anfitrió, Sant Cugat, es marca com a objectiu treure el màxim profit i dinamitzar els espais urbans, creant noves oportunitats de creixement econòmic. Aquesta idea va en paral·lel amb el projecte de comunitat intel·ligent. Terrassa hi aporta el projecte d'intercanvi i interacció comunitària com el Banc del Temps. L'Ajuntament busca un model que detecti les oportunitats i casi l'oferta amb la demanda. És un espai per compartir habilitats, objectes i serveis. Des de Barcelona es demanen propostes innovadores per rendibilitzar els espais buits que hi ha als barris creant oportunitats de creixement econòmic. La iniciativa pretén donar sortida a joves en atur i persones amb risc d'exclusió social. Finalment, l'Hospitalet vol fer ús de les noves tecnologies per garantir una bona alimentació a la gent gran que fa ús del servei de menjador a domicili, unes 100 persones. Les 4 ciutats catalanes formen part d'un grup de 21, entre elles Boston, Eindhoven, Londres, Ciutat de Mèxic, París, Rio de Janeiro i San Francisco. Fins al 31 de gener, les empreses poden presentar propostes de prova pilot per a alguna ciutat participant i al maig es coneixeran els projectes guanyadors.
El president de la SACOT, Antoni Abad, considera imprescindible per sortir de la crisi que hi hagi plena complicitat entre la classe política i el món econòmic i empresarial. Aquesta idea reforça el missatge de confiança i col·laboració que ja va llançar la nit de l'empresari. A l'esmorzar de Nadal amb periodistes, Abad ha qualificat el govern espanyol d'immobilista perquè, diu, no pren decisions i quan les pren tard. No ha sabut crear un clima atractiu per a les empreses de fora i més aviat deixa escapar talent de forma incontrolada sense crear les condicions perquè torni. El teixit empresarial que avui existeix no mereix un punt extra de confiança, perquè si ha arribat fins avui és que n'ha fet moltes de coses per aconseguir-ho i n'ha pres moltes de decisions, i moltes molt complicades, i moltes d'aquelles que devien fer en part vertigen. El president de la SACOT critica les injeccions milionàries a les grans entitats financeres. Aquests diners, diu, els necessiten empreses i particulars a través del crèdit cada cop més tancat. Antoni Abad suposa augmentar la pressió fiscal i no veu bé la possible recuperació de l'impost de successions. Creu que castiga la manera de viure de molts catalans que estalvien pel futur dels fills. El màxim responsable de la patronal terrassenca lamenta els casos de presumpta corrupció, com la de l'expresident de la COE, Gerardo Díaz Ferran. Diu que no ajuden a transmetre una bona imatge dels empresaris, sinó que més aviat la malmeten. Mina Pública d'Aigües de Terrassa ha rebut el segell d'excel·lència europea EFQM400 per la gestió empresarial en un acte solemne a la Cambra de Terrassa. El certificat representa un model de qualitat definit per la Fundació Europea per a la gestió de la qualitat, per estimular les organitzacions a buscar l'excel·lència. Un nivell qualitatiu molt ben valorat per la mateixa empresa i per l'Ajuntament. Mina Pública d'Aigües de Terrassa té molt clar que ha de posar en la màxima consideració i ha de formar part dels seus objectius empresarials el mantenir i millorar la gestió tots aquells criteris que conformen la norma EFQM. I tot això ho fem amb un nivell de preus en la banda mitja-baixa comparant-la amb el nostre entorn territorial de ciutats semblants. És a dir, amb una òptima, penso que una òptima, relació qualitat-preu. Darrere del gest d'obrir l'aixeta, tan quotidià, hi ha tota una història de treball, d'anticipació, de recerca de solucions i també d'innovació tecnològica i de qualitat de servei. Aquesta és la història que ha escrit al llarg de moltes dècades Aigües de Terrassa, la mina, com es coneix popularment, i avui afegeix aquesta història de servei a la ciutat i a les persones una pàgina que implica un reconeixement, pensem, des de l'Ajuntament que molt merescut. A banda de valorar la gestió empresarial, la Fundació Europea per a la Gestió de la Qualitat també valora de la mina la satisfacció dels seus clients i empleats, la recerca de l'impacte social i els seus resultats empresarials. Mina és l'única empresa del sector d'abastament i sanejament d'aigua de tot l'Estat en obtenir aquest reconeixement de qualitat. Nova protesta contra les retallades en sanitat. Aquest dijous a la tarda s'han fet dues manifestacions simultànies, una a Terrassa i l'altra a Sabadell, convocades per plataformes ciutadanes. A Terrassa s'han concentrat a la plaça Doctor Robert i des d'allà han recorregut els principals carrers del centre fins a arribar al Raval de Montserrat. La plataforma cívica Tenim Alternatives defensa amb aquesta acció la sanitat pública universal i de qualitat. L'amenaça que tenim és que les retallades seran la suma afegida de les del 2011-2012 en el conjunt del pressupost i molt ens temem que una part les volen posar sobre la sanitat i entenem que la sanitat pública no admet més retallades perquè ja està patint d'una manera molt considerable les que hi ha hagut en els darrers anys. A més, els participants han mostrat el seu suport als treballadors i treballadores de l'Hospital de Terrassa acampats al vestíbul des de dilluns. El Gremi de Pastisseria de Barcelona preveu un volum de vendes de torrons similar al de l'any passat, és a dir, unes 800.000 barres de torrons artesans a tot Catalunya. Nosaltres estem esperançats en aconseguir les mateixes vendes de l'any passat. Si més no, primera per la qualitat. El client, quan ve una diada, vol menjar un producte bo, i el producte bo el trobarà en pastisseries. I després, perquè cada vegada la gent rep menys obsequis. Per tant, si no tenen torrons a casa, no hauran de comprar.
Aquesta setmana la pastisseria Turull es troba a ple rendiment en l'elaboració dels torrons més tradicionals, com els de crema, però també els de xixona, trufats o les innovacions de cada casa. Els torrons artesans s'elaboren com marca la tradició, amb els productes més naturals i de qualitat, les mesures justes i una acurada elaboració. Per la qualitat i la varietat, cada vegada més els torrons artesans són els que tenen més demanda per Nadal, les varietats de sempre, però també les noves propostes de cada any. Els preus dels torrons també es mantenen aquest any i oscil·len entre els 30 i els 40 euros al quilo, amb una despesa aproximada per família d'entre 35 i 50 euros durant aquestes festes. Una altra de les especialitats que s'imposa per aquestes dates és el tronc de Nadal, per Sant Esteve o per Cap d'Any. El patge Xiu-Xiu, l'emissari dels Reis d'Orient, arribarà a Terrassa, fidel a la seva cita anual, el dia de Sant Esteve a les 6 de la tarda i a l'estació del Nord. Des d'allà recorrerà els carrers del centre fins a arribar al Raval de Montserrat, recordant als nens i nenes de la ciutat que han de fer bondat de la bona. Des del 26 de desembre al 5 de gener visitarà tots els districtes, recollint les 20.000 cartes que s'han editat perquè les criatures escriguin als Reis. La seva última visita serà el dia 5 a les 4 de la tarda i a la plaça de Can Tosell, on aquest any es farà la festa de benvinguda a Ses Majestats. Allà s'entregaran els premis de la 13a edició del concurs de contes per al Xiu-Xiu. En aquesta ocasió s'han escrit 251 històries. El patge i el seu carruatge encapçalaran la cavalcada de Reis 2013, que sortirà, com sempre, a 6:45 de la tarda de la plaça Doctor Cadavall. Una comitiva que reunirà més de 1.000 persones entre patges i voluntaris i que tindrà el mateix recorregut que altres anys. El seguici, però, no s'escapa de la crisi. S'ha suprimit el grup musical que obria la comitiva, les banderoles, els fanalets i el castell de focs que donaven la benvinguda als Reis, i es rebaixen les tones de Carmels. Reajustos que han aplicat a la cavalcada, i s'han aplicat en base d'allò que s'havia anat sumant els darrers anys. O sigui, dir que la cavalcada conserva la seva potència. Recordem que fa dos anys es renovava el vestuari, conserva la seva bellesa, conserva la seva espectacularitat. Així, aquest any es repartiran 12.000 quilos de dolços, 2.000 quilos menys, i 12 carrosses, 30 jeeps amb matrícula d'Orient, 30 cavalls i 8 grups de música són les altres grans xifres de la comitiva. Les activitats i les visites del patge i la cavalcada tenen un pressupost de 100.000 euros, 20.000 menys que l'any passat. Les grans propostes teatrals de la temporada passaran pels escenaris terrassencs durant el primer semestre de l'any que ve. Són El dubte, dirigida per Sílvia Munt, L'aventura de l'Esté de Teatre, la versió de Jordi Galceran, del Nom, i 3040 Livingstone, amb Sergi López i Jorge Picó. Formen part de la nova temporada del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, que també inclou la dramatúrgia més reivindicativa. Es presentaran tres coproduccions en estrena absolut al país: el teatre íntim d'Afterplay, Contra l'amor, el tercer capítol de la trilogia d'Esteve Soler, que Terrassa es podrà veure en format de marató, i la invocació poètica de Rosa Voladeres a Elixir. En total, una desena d'espectacles que contenen tots els estils, des de la comèdia, el circ i la poesia, fins al thriller, la creació i l'autoria. Els responsables de la programació del CAET continuen així una línia que els ha permès consolidar una manera de fer exitosa i que també vol fer front als temps actuals, com el missatge del seu cartell. Diu coses dolentes perquè en el fons reverteixi i siguin bons auguris. Diuen que això eren els carros que anaven al teatre i com més carros hi havia volia dir més èxit, per tant hi havia més femta dels cavalls a les portes del teatre. I això implicava doncs, molt públic i molt d'èxit. Quan encara falten dues obres per passar pel principal al gener, es parla de gairebé un 90% d'ocupació en els espectacles de la temporada. La valoració per part de tots els implicats és positiva i la voluntat la de continuar impulsant el projecte. Arribat on hem arribat en el CAET, aquí les energies les continuarem dedicant i pel que fa a la meva intervenció com a representant de l'Ajuntament de Terrassa en defensa d'aquest projecte cultural, que és també s'ha demostrat que és un model d'èxit. Implicació econòmica, que segurament, o ja puc assegurar que continuarà, perquè creiem en aquest servei, però també amb implicació d'esforços, tant des del punt de vista del departament com des del punt de vista d'un equipament
com el Teatre Nacional de Catalunya, estem decidits a trobar la fórmula en què el Teatre Nacional de Catalunya s'impliqui més en aquests centres d'arts escèniques, s'impliqui més des del punt de vista de la seva exhibició. Per la seva banda, el CAET aposta per noves coproduccions amb altres centres del territori, equipaments i festivals, així com per treballar en noves residències i beques artístiques.